Senyors viatgers, propera parada, Figueres Vilafant, final de viatge. Renfe els agraeix que hagin triat els nostres serveis i confiem de poder atendre'ls a bord una altra vegada. Els viatgers que tinguin previst continuar viatge a Perpinyà, Narbonne, Montpellier, Nîmes i París-Gare de Lyon, els anunciem que el seu tren és a la via 3. El nostre personal a bord i en terra estarà encantat d'atendre qualsevol consulta per poder ajudar en el bon desenvolupament d'aquest enllaç. Si us plau, no es moguin dels seus seients fins que el tren estigui completament parat i no es descuidin els seus objectes personals. Voilà. Elle a très faim. Ça peut attendre. Mesdames, Messieurs, bonjour. Vous avez pris place à bord du TGV 6210 à destination de Paris-Gare de Lyon. Il desservira les gares de Perpignan, Narbonne, Béziers, Agde, Sète, Montpellier-Saint-Roch et Nîmes. Sol d'anar de paisatges amb vistes al mar, una andana, trajectes en trens d'alta velocitat, vies mortes se m'obren les portes veient que es tornen a tancar, cares noves, vagons plens de gent i algunes estacions passen de llarg.